a Terrícoles. Bona nit a tots, sóc la Marta Botet i us dono la benvinguda al programa. Moltes gràcies, Marta. Avui tenim un convidat molt especial que es podria dir que és una espècie en es perill d'extinció. Mm. És un periodista i professor boig per la ciència. Lluís, um, et consideres una persona curiosa? Home, els, els humans som animals curiosos. La curiositat és el que ens porta a aprendre, intentar comprendre, a filosofar sobre la vida. I si no fos curiós, eh, no seria periodista, perquè els periodistes mm -hmm. som curiosos, curiosos de mena. La curiositat és com una mena d'intent d'acostar-se, de comprendre allò que és nou. I, per tant, sí, soc curiós, però tots els humans ho som. I creus que aquesta curiositat et ve de petit? Home, de petit... Eh... De petit m'agradava força eh, jugar amb mecanos, eh, llegir... Era un nen bastant eh, solitari. I, bueno, sí, m'encuriosia en, en temar molts animals. Sí, era... Em ve de petit, segur. Sí. segur. Um, creus que l'interès per la ciència el portem a dins o s'ha d'educar? Home, eh, l'interès la... per la ciència lliga molt amb aquesta mirada curiosa no? sobre el món, però com totes les coses s'han d'anar educant amb el temps. Quan un coneix i aprofundeix en un camp, eh, primer se n'adona que sap molt poques coses sobre allò i després, doncs, que a mesura que hi vas aprofundint, trobes més preguntes, t'interessa més... Per tant, hi ha una part d'entrenament. De fet, jo, quan els meus primers anys com a periodista em volia dedicar al periodisme internacional, a, a intentar explicar i entendre què passa en el món. Uh -huh. Però l'atzar, eh, que també és un element important a la vida, em va portar cap al periodisme científic i n'estic encantat. Que bé. Doncs ara et farem algunes preguntes per conèixer-te millor. Molt la primera bé. és, si parlem de superherois, qui prefereixes? Einstein o Superman? Ui, que difícil. Eh, Einstein, Einstein. Einstein, a més, eh, jo... Einstein em sembla un personatge superinteressant, que tenia interès per la ciència, però també per la filosofia... Eh, a més, jo vaig fer durant molts anys un programa de ciència, en aquesta casa, que es deia Einstein, per tant... Ah. Einstein, Einstein a la platja, eh?, per tant, eh, Einstein. Però bueno, Superman com a personatge de ficció també m'agrada. Molt bé. I en el camp de la ciència-ficció, què ets més, de Star Wars o de Star Trek? Home, són coses diferents. Star Trek és una sèrie de ciència-ficció dels anys 60, la primera no, que es va fer, en aquella nau on hi anaven terrícoles, precisament, i un extraterrestre, el senyor Spock, em sembla sí. recordar. I, per tant, allò era, era ciència-ficció. Uh, Star Wars és més fantasia, és una altra cosa. Però et diria, al meu adult li agrada més Star Trek, però el, el nen... Star Wars. I, a més, no puc dir que Star Wars no m'agrada, perquè el meu fill, el Pascal, és un fan. Per tant, si dic que no, que prefereixo Star Trek, s'enfadarà amb mi. Um, ara, si poguessis viatjar en el temps, a on aniries? O sigui, a quina època? Cap enrere o cap endavant? En el temps, el que tu Om, vulguis. On vulgués, on vulgués. Mm. Ostres... Mm. Doncs m'agradaria... Fixa't, eh? Potser... Però m'agradaria viatjar i observar eh, els primers humans. Els primers mm -hmm. humans que van... que van aparèixer a l'Àfrica. Sí. Quan, quan van començar eh, a tenir el pensament simbòlic, abstracte... O sigui, l'època dels primers humans no vol dir que m'agradés convertir-me <laughs> en, un, en un humà, en un, home, en un homo sapiens, sapiens dels primers, no? Però sí observar-los. I si haguessis de tenir una conversa amb algú de tota la història, amb qui parlaries? Mm. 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 Doncs mira, potser amb Jesucrist. I per què? Bé, bueno, em sembla un personatge històric que s'ha demostrat que va existir eh, molt interessant mm. i que, a més, ha tingut una gran influència en la nostra cultura. Molt bé. Ara, si tinguessis la possibilitat de manar a les escoles, com faries l'assignatura de ciència? Com faria l'assignatura de ciència? Doncs faria que els, els nois i les noies toquessin molt les coses, sortissin al carrer, la connectaria amb, amb aspectes que tenen que veure amb l'economia, amb la vida quotidiana, els hi suggeriria experiments, potser, a fer a casa, sense mm. que no siguessin perillosos. I després, eh, bueno, a aquesta idea també de teatralitzar-la i al millor recordar grans episodis de la història de la ciència on els on els nens i les nenes poguessin fer el paper d'Einstein, de Madame oh. Curie, i fer com un espectacle... Incorporar-hi elements també de teatre, per exemple, mm. o sigui, que no sigui un, un professor que t'està allà posant a la, a la pissarra fórmules només, no? sinó incorporar-hi més coses, no veure i i intentar expre explicar com la ciència ens ha canviat, no, la la vida, per, per què, no, què hi ha darrere no, d'aquesta mirada sí. científica que ens ha modificat tant la nostra forma de viure mm. i lo que queda. Doncs tirar una miqueta enrere, quin en creus que és el millor invent de invent de la història? L'electricitat, la roda, el paper higiènic, la impremta o internet? <laughs> Tots, tots cinc. Ah. Tots cinc. No en descarto cap. Tots són grans invents i molts altres. Eh? Per exemple, l'escombra també ha estat un gran invent. Uh -huh. um, de qui eres fan quan tenies 13 anys? M'agradava molt una sèrie de televisió que es deia Fúria, que era la història d'un cavall salvatge. I després també m'agradava molt els eh, contes de Guillermo. Guillermo. Uh -huh. És un altre... un, un, un personatge de, de novel·la... Eh, que era Guiller, Guillermo el I ara, si tornessis a ser adolescent, de qui series fan? si fos adolescent avui, de qui seria fan? Mm -hmm. Que difícil, que difícil. Eh... Soc més aviat eh, crític que fan. No, no m'imagino ningú en aquest moment. Eh... No. No sap bé ningú de qui seria fan avui si fos adolescent. Bueno. Um, ara, digues un regal que de petit volies que et fessin però que mai et van fer. El, que, el regal que sempre, sempre, sempre desitjava i que em van fer quan ja tenia una certa edat era una era una bicicleta. Ah. Eh, I que va costar uns anys aconseguir-ho. Eh? Ara, ara costa menys tot això. I el regal que mai em van fer i que m'agradaria que m'haguessin fet... Mm. Doncs un viatge... un viatge... donant la volta al món. Uh, seria xulo, això. A mi també m'agradaria. <laughs> um, I quina creus que és la teva festa de l'any preferida? O sigui, Nadal, Sant Jordi... No tinc cap dubte. La Rebella de Sant Joan, per diverses raons. Mm. Perquè m'agrada molt... La coca de Sant Joan, especialment, de crema. <laughs> Segona raó, perquè el dia 21 de juny, que és quan comença l'estiu, és també Sant Lluís Gonzaga, que és el meu sant. Ah... Eh? I és una data que sempre m'ha agradat. I després perquè això de la foguera per cremar els mals esprits, m'agrada, no? Hem d'acostumar-nos a cremar els mals esprits que ens ataquen, i el foc eh, pot ajudar. Ara, Michael Jackson, Madonna o Lady Gaga? <laughs> Madonna. Ai, com és? Mm, no sé, Lady Gaga... Madonna m'agrada... La, la trobo... Eh, no sé, aquesta, aquesta, aquesta gran posta en escena que té... És, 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 diguem, és un artista no?, de l'escenografia. La música no, no és que m'arribi massa, però li reconec aquesta capacitat, no?, de... de transmetre, d'arribar, de l'espectacle. Mm -hmm. um, si tu ara fossis el Peter Pan, qui creus que seria el capità Garfi del món? Si jo fos el capità... Si fos el Peter Pan, qui seria el capità? Buf... En veig molts, de Capitans Garfis. Oh? En veig molts, no? En veig molts. Uh... En veig molts, de Capitans Garfis. Mm... Bueno, potser... Potser tots aquells polítics i, i gent que no treballa perquè tinguem un món més en pau. Aquests serien els Capitans Garfis, no? Mm. Sí, sí. I ja per acabar, última pregunta. Quin era el teu llibre preferit quan eres petit? Eh, quan era petit... Uh -huh. mm. Petit vol dir... Doncs posem... Perquè això dels llibres, com tu molt bé saps, va canviant <laughs> segons les edats. Sí, mira, posem de 8 als 16, dels 8 al 16. Oh, hi van haver -hi molts canvis. Sí. Bueno, no, jo era un fan de les... A mi me'n recordo de diversos, no? Però jo era un fan de l'Emilio Salgari, de les novel·les d'Emilio Salgari. M'agradava molt llegir Jules Verne. Després també llegia Los Cinco. Eh? <laughs> Això és un... Clàssic. És un, és un clàssic. I després hi havia un una novel·la per a adolescents, preadolescents, no? que era, es deia, el protagonista es deia Jan, que era un jove, que era mig detectiu, mig periodista, més mig investigador, que ha desaparegut, però que era d'un autor suec, i a mi m'encantava, i me les llegia... Sí, que ara ha desaparegut del, del mapa. Eh? Però escolta, si parlem de llibres, eh? ara em toca a mi preguntar-te de llibres. O sigui que ara <laughs> tu vens cap aquí... Molt <laughs> bé. I ara eh, canviem els papers. Marta, escolta, tu tens una, un bloc uh -huh. sobre llibres eh, molt xulo, <laughs> que treballes molt. Què t'aporta tu llegir tant? M'aporta és que m'aporta moltes coses. M'aporta diversió, m'aporta plaer, m'aporta coneixements, m'aporta de petita m'ajudava a l'hora d'escriure també, aprendre més paraules, millorar l'ortografia... Llegir sempre t'aporta una cosa, ja siguin els llibres per nens petits que t'acostumen a donar una lliçó al final, o ara que llegeixo més per propi plaer, perquè jo vull llegir, escollo jo els llibres que vull llegir... Um, llegir, tinguis el que tinguis, el moment en el que te llegeixis, sempre aporta alguna cosa. I com se't va acudir això de fer un blog amb recomanacions sobre llibres, després li vas incorporar el videoblog... Uh -huh. Ja has anat millorant, aquest blog... Doncs en realitat va ser perquè jo tenia un blog amb la meva millor amiga, i com que ens costava molt um, gravar vídeos juntes, aleshores jo vaig dir que... o sigui, mantenint el blog juntes, però jo també volia fer alguna cosa que pogués gestionar jo des de casa. I aleshores el meu pare em va dir que perquè no em feia de llibres, perquè era una cosa que m'agradava molt. Aleshores, um, aquella mateixa nit, ho vam parlar entre els tres, amb els meus pares, i... Uh, vaig anar a l'ordinador i vaig crear el blog. I aleshores um, va ser una manera de compartir la meva passió, intentar trobar altra gent al món que també li agradés. Sempre jo començava els posts dient, hola, lectors del món, saps? Perquè jo m'imaginava que parlàvem amb tothom i que... Qualsevol... Va ser el teu primer post, hola, lectors del món. Sí, un benvingut del blog i de què <laughs> parlaria jo. Um, I també era perquè hi havia gent de la meva classe a la que no li agradava llegir. Aleshores jo pensava que com pot ser que hi hagi gent a la que no li agradi llegir. Els tant, has convençut, ja? Era la missió del blog, no?, a través de la meva passió per la lectura i recomanant llibres que poguessin trobar el seu llibre indicat i que es poguessin enganxar a la lectura. I crec que amb bastanta gent ho he aconseguit. Sí, o sigui que els teus companys ho miren i et diuen... Sí, sí, els meus fan... companys sí, i amb les meves amigues més properes, um, algunes que no llegíem tant ara llegeixen més, i totes entre nosaltres compartim llibres, o sigui que sí, sí. I tu amb la tecnologia com t'hi portes? Has arribat a algun pacte amb els teus pares d'uns horaris, o tu tens barra lliure amb el sí, sí. tema de tauletes i ordinadors? Sí, perquè és tot saber-ho gestionar amb bones mesures, no? O sigui, jo no abuso del telèfon eh, i aleshores ells no m'han de posar restriccions. És una... O sigui... Del telèfon vols dir el telèfon mòbil. Sí, sí, el telèfon mòbil. O l'iPad o l'ordinador. Però sí, som molt digitals a casa. Des de quina edat tens... Eh, tu tens ara 15 anys. Sí. Eh, des de quan tens telèfon mòbil? Des de cinquè de primària, però era d'aquells d'etapa. O sigui que... Oiga, ja de smartphone a primer de que va ser fa 4 anys. Escolta, i com tries els llibres que llegeixes? Um, vaig a una llibreria i títols que m'interessin, portades que em cridin l'atenció, després em llegeixo la sinopsi a veure si m'acaba de convèncer, recomanacions que em fa altra gent, recomanacions que trobo per YouTube o per blogs... Um, em guio molt pel meu instint, o sigui, encara que hi, hi hagi una cosa que estigui de moda, no me la llegeixo al moment si a mi no em ve de gust. O sigui, jo vaig pel que a mi més m'agrada, i si en aquell moment no em ve de gust, no m'ho llegeixo. Però si en canvi una cosa de la que no he sentit a parlar m'atrau molt, doncs me'l compro i me'l llegeixo. I quin ritual? Com és el teu ritual de lectura? Vull dir, on llegeixes? Uh, T'agrada estar... Llegeixo a qualsevol lloc. O sigui, no tinc allò el meu espai lector. Puc llegir al terra, puc llegir al sofà, puc llegir al llit, puc llegir a la taula, puc llegir a la terrassa, puc llegir... O sigui, jo sempre em porto un llibre. Si vaig a fer una sortida, acompanyo els meus pares a algun lloc, sempre em porto un llibre per si no, no sé què fer, em poso a llegir. O sigui, que a qualsevol lloc. I paper i, i pantalla, llegeixes indistintament. No jo sóc més lectora de paper. No m'agrada la literatura digital, és a dir, el que es pot fer amb un llibre passant-lo a la versió digital, en el sentit de que són obres digitals no caugires, es poden clicar les coses i tal, però per llegir-se el llibre versió PDF en digital, jo prefereixo llegir-me'l en paper. Mm -hmm. I com a crítica literària, perquè tu fas de crítica, mm -hmm. eh? Ets com com et definiries? Ets dura, eh, amb què et fixes més a l'hora de Um, és que com que no m'ho prenc això com si fos allà una feina, soc crítica, soc tal, jo simplement em llegeixo un llibre i dono la meva opinió. Acostuma a ser una opinió bona perquè trobo que em conec molt bé com a lectora i tots els llibres que llegeixo m'agraden. Um, però jo dic el que m'ha agradat d'aquest llibre, el personatge que millor m'ha caigut, coses que puguin enganxar la gent, o sigui, intentar, saps, que se'l vagin a llegir, o sigui, cridar l'atenció del llibre i fer que la gent se'l vagi a llegir. O sigui, tu el que pretens és que la gent eh, s'acosti a la, la... Clar, escampar la lectura, perquè si jo em llegeixo un llibre que no m'agrada, com que jo no estic... Això, què fas quan llegeixes un llibre que no t'agrada? Passa Decideixes molt poques no vegades. És, és això, o sigui, com que jo sóc la que decideixo quins vídeos penjo i quins llibres recomano, Um, si hi ha un llibre que no m'agrada, no el recomanaré, perquè jo el que vull és escampar el meu amor per la lectura, no tirar la gent enrere. Per tant, parlaré de llibres que m'han agradat, no de llibres que no m'han agradat. Um, a més, vull ser, saps, si com positiva, no? dir aquest llibre no m'ha agradat i fer tota una ressenya de per què no m'ha agradat. Um, si hi ha alguna part d'un llibre que no m'ha agradat, però en general el llibre sí que m'ha agradat, doncs aleshores ho destaco, però... O sigui, queda més per sota, però si un llibre no m'ha agradat, que passa poques vegades, no em faig una ressenya i ja està. Escolta, t'ha trucat ja algun editorial per dit Marta, on et fem arribar els llibres? <laughs> ah, sí, ah, per sort, ah, sí, he pogut col·laborar amb editorials. I... Però t'envien els llibres a casa, ja? Sí. Sí, sí, fem això, els envien a casa, llavors doncs jo me'n llegeixo i faig la ressenya. I lo dels vídeos? Com, ah. com va anar això? Suposo que vas començar a veure que alguns llibres per promocionar-se feien els book trailers aquests. Doncs, a, mira, en realitat, un dels vídeos va ser com dos dies després d'haver fet el blog, vaig pensar, vaig penjar la ressenya de Geronimo Stilton. I aleshores vaig dir, i, i si em faig un vídeo, no? Perquè la mare en aquella època també feia els programes els matins de, de, parlant de llibres, i aleshores jo vaig dir, i si faig allò en petita escala... Parlant dels clàssics, sí, no? Sí, de clàssics. Però i si jo parlo dels llibres que a mi m'agraden, a, a petita escala el meu menjador. I aleshores em gravava, a, bueno, em gravaven els meus pares, a, programes d'un quart d'hora, mitja hora, jo parlant, després ho editava i ho vaig penjar. Va ser dos dies després d'haver fet el blog, vaig penjar el meu primer programa. Mm -hmm. I de seguida vas tenir feedbacks? Ah, uh, no, el primi... o sigui, sempre passa al principi no t'has d'anar com fent la teva el teu espai, t'has d'anar a la gent perquè vegi un post, s'han d'esperar no que vingui el següent i el següent i a veure si els agrada o no, o sigui que no és una cosa instantània, però ara estic molt contenta del resultat que ha donat. Mm -hmm. Estem veient ara alguns dels teus vídeos, això ah, sí. ho fas normalment a casa, t'ajuda alguna amiga? no, això ho faig jo amb un trípode. Demano que m'enfoquin, perquè no tinc autoenfoque, però demano que m'enfoquin i després ja està, tanco la porta perquè no se senti soroll i parlo. Molt bé, molt bé. Escolta, eh, et vull fer unes preguntes per conèixer-te una miqueta millor. Eh? Ah, o sí, te la canvi... torno, te la torno. Eh? eh? quin és el tret del teu caràcter que més t'agrada? Uh, crec que una de les coses que més m'agraden de mi mateixa és ser creativa. Perquè si una cosa no se m'acaba mai són les idees. Eh, la gent em diu que sóc molt xerrameca, però sí que hi ha moments en què em quedo això, callada. Però, en canvi, d'idees sempre en tinc al cap, o sigui que la creativitat. O sigui, a l'escola, les, les, quan els seus pares reben els comentaris, xerra molt a classe. Sí. Sí, això, <laughs> això és un clàssic, no? Sí, això des de primera primària. O sigui que... <laughs> Eh, la qualitat que més aprecies en els teus amics, en les teves amigues? Um, crec que... Um, home, si n'hi ha de bones i dolentes, no? Perquè tothom té les seves característiques, però especialment... Una cosa que m'agrada dels meus amics és que em, pugui ser jo mateixa davant seu, perquè si hagués d'intentar ser com més restringida o no fos tan, saps, com oberta o tant de la manera que sóc jo, doncs, no estaria sent jo mateixa, per tant, no tindria la màxima confiança. I la cosa que tinc amb els meus amics és que puc ser tal i com sóc i no, o sigui, no sé que no em jutjaran i que tots ens comportarem tal i com som i o sigui, que ens passarem que molt bé. el que t'agrada és que et despertin confiança. Sí, la confiança és una cosa que valoro molt. Mhm. Mm i si jo et dic felicitat, a què associes aquesta, aquesta paraula? A un somriure. Um, quan penso en felicitat, és que tu estiguis content en la situació en la que et trobis o que alguna cosa t'hagi fet contenta, una persona, i no sé, quan dius felicitat, m'imagino un somriure allà, molt content. Escolta, i quin defecte en els teus amics, en les teves amigues, perdones? Mm, Uh, tots, perquè ningú és perfecte i aleshores els defectes no es poden... Però n'hi deu haver algun que, no que et deu defe... posar dels nervis. No nervi. són defectes, són coses que a mi no m'agraden, però que a una altra persona sí que li poden agradar. Quines no t'agraden? Uh, no ho sé... <laughs> molt bé el matís, eh? Molt bé. <laughs> uh, hi ha una amiga que s'obsessiona molt. Quan li agrada una cosa, li agrada molt i ho exprimeix al màxim doncs això a vegades fa que ja ho tinguem allà en un to repetitiu totes al cap, de que aquella vindrà i ens explicarà tal cosa. Um, clar, vull dir, podria dir... És que no sé. No són defectes, són qualitats diferents. Molt bé. El teu heroi preferit? Mm. D'aquests llibres... De... El llibre. El teu heroi? De ficció. Mm, Mira, més que heroi és una heroïna. També I... t'ho volia preguntar. Ah, és que si penso en una persona que hagi llegit eh, fa poc que m'hagi agradat, és la Kalina Sardothien, que és de la saga de Throne of Glass, de la Sarah J. Maas, que és com una barreja de una noia noia, saps si puc obligar-la de la roba, se molt, molt fàcilment, tal... Però també tenim aquesta cara dura dels jocs de la fam o de Divergent, no? aquests personatges que ens presenten aquí, que va ser un personatge que vaig disfrutar molt llegint-lo, perquè tenia els dos matisos. És com si si tens divergents jocs de la fam, només pots tenir la noia dura. I si tens l'altra, només pots tenir com a la més bleda, no? I en canvi aquí ho barreges i tens una noia que et pots trobar... O sigui, no hi ha una cosa o l'altra, no? És una barreja dels dos. I tu et sents propera a les dues. Sí, sí, perquè per un dia pot ser una cosa i per l'altra pot ser una altra. I crec que és un personatge molt potent i molt poderós. Escolta, i, i ara quan fa uns mesos vas estar a Nova York, va uh -huh. ser? quina de les... Dues, fent una que et van, et van convidar a fer una xerrada en el teatre de Bru Brooklyn. Sí, el TED Youth 2015. Sí. Quina de les dues vas utilitzar? Ah, Et ser Eh, Digue'ns primer per què vas anar a Nova York. Um, I vaig anar perquè a l'escola vam fer una cosa que es diu TEDet i ens van proposar que féssim una xerrada TED gravada per nosaltres parlant del tema que volguéssim de 3 minuts. I jo la meva la vaig fer sobre els llibres, òbviament. Um, I aleshores els van, la professora ho va enviar i va dir que com el premi o així no és un premi, però era que seleccionessin el vídeo i el penjessin a la web del TED. I això és tipus 6 mesos després o... A la tornada del col·le, el segon dia que tornem al col·le després de l'estiu, la professora em treu de classe i em diu Marta, t'han seleccionat pel TED. I em vaig posar molt contenta pensant que penjarien el meu vídeo a la seva web i diu no, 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 i volen que vagis a Nova York a participar a la xerrada del TED Youth 2015. Sí, fantàstic va ser, no? Va ser la millor experiència de la meva vida. A més, Nova York és una de les meves ciutats preferides. I el teu color preferit? El blau, vull dir, sense dubte. I el teu nom preferit? De persona? Marta. És que m'agrada molt el meu nom. Sempre m'he sentit... O sigui, no sé, la Emma, saps? Sempre m'he sentit molt identificada amb el meu nom, i m'hi relaciono molt bé, o sigui que és el meu nom preferit. I el plat? M'agrada mm. molt l'arròs a la cubana. <laughs> no és un plat, però la xocolata és una debilitat meva. Um, i és que jo menjo els cereals amb llet cada dia dues vegades al dia, matí i tarda. I per acabar, Marta, el teu somni, avui, amb 15 anys? És que en tinc masses. Trien un, o dos, <laughs> o tots. Avui... <laughs> um, si penso en una cosa del futur, que sigui, ara, allò que has dit de felicitar, que sigui feliç, perquè no m'agradaria o si sigui, pensar que no sigui feliç, això sí que em fa molta trista. Per tant, el meu somni és poder ser feliç, estar bé amb la meva família, amb els meus amics i fer una cosa que m'agradi molt. Molt bé, Marta, gràcies per estar aquí avui a la Televisió i molta sort, i que tots els teus desitjos s'acompleixin. Moltes Gràcies.